Al Club Patí Gramenet no existeix la discriminació de gènere. Patinadors i patinadores convivim en el mateix ambient i volem que això es propagui a tot arreu. Com a Futbol Sala Garcia estem en contra de qualsevol discriminació en el nostre esport. Soy del Club Petanca Santa Coloma, estamos a favor del deporte, de la igualdad y en contra de la homofobia. Som el Lluís i la Beti dels Escacs Gramenet i en el nostre món no volem cap discriminació, ni cap homofòbia, ni cap cosa d'aquestes, perquè no hi creiem en això. Soy Rafa Caro, entrenador de la Unión Colomenca de Atletismo. Veo la importancia de la mujer en la integración en el deporte en cualquier faceta de su vida. Creo que es una forma de integración muy importante que la mujer haga deporte y que se integre a la sociedad igual que el hombre. Per la igualtat de totes les dones en l'esport. Tenemos que seguir hacia adelante luchando por un mundo que haya igualdad, deporte igualitario y sobre todo que hay muchas mujeres campeonas, futuras campeonas, y que todos somos iguales al fin y al cabo en este deporte y en todos los demás. Hauria d'estar molt més normalitzat, que cap de les persones en ple segle XXI ens hauria d'estranyar veure un noi o una noia, és a dir, noi i noi, noia i noia tots junts pel carrer agafats de la mà o fent-se un petó, inclús la gent transsexual que se sent noi o se sent noia, tampoc haurien de rebre tantes preguntes com tu què ets, noi, noia, diguem-ne que ja estem en un segle XXI que ja tots sabem quines identitats sexuals hi ha. Está bien, ¿no? Ya está, venga. Santa Coloma són capaços de fer o donar un impuls a una societat més justa i més igual per tots. Sobre el tema de la LGTBI-fòbia, penso que el que primer s'hauria de fer per destruir aquesta fòbia seria donar coneixement i informació sobre la paraula gènere, sobre la sexualitat, i aleshores acceptar que són persones individuals dintre d'una diversitat i que ni el gènere ni la sexualitat hauria de definir-nos tant com per enfrontar-nos. Hola, soy Alejandro Verbo del Dojo Satori y el karate también está a favor de la igualdad entre sexos. ¡Os! Soy Rafa de Panteras Grogas. Cuando hablamos tenemos miedo de que nuestras palabras no serán escuchadas o bienvenidas, pero cuando estamos en silencio aún tenemos miedo. Por eso es mejor hablar. El amor nunca debe significar tener que vivir con miedo. Habla tú también. Únete a una Santa Coloma contra la LGTBI-fòbia. Soc Sílvia Morcillo, secretària tècnica de la Unió Colomenca, atleta també i mare de les futures generacions d'esportistes de Santa Coloma. I com a dona vull dir a totes que si jo he pogut rebre aquest guardó, vosaltres també. Ànim i molta força. Gràcies. Des de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet treballem per la igualtat i això també inclou reconèixer la igualtat de gènere i la diversitat sexual i afectiva. Ho hem de fer de manera institucional però comptant amb la ciutadania i la millor manera de treballar-ho és des dels instituts de la secundària, amb els tallers de coeducació i sensibilització. Aconseguim que en el seu conjunt Santa Coloma i no només les persones a títol individual surtin de l'armari i puguin gaudir d'una ciutat lliure de LGTBI-fòbia.